L'estructura de la forma en el qual s'ha de dissenyar un programa d'atenció optimitzada en el maneig dels pacients oncològics engloba diferents àrees. No solament l'atenció al pacient, sinó també el punt de vista científic o acadèmic. I amb aquesta visió, aquest enfoc multidisciplinar, amb integració dins de comitès de tumors, és a dir, que no hi ha un sol metge que decideix el que s'ha de fer amb un pacient, sinó que hi ha diferents aspectes des del punt de vista de diagnòstic, de planificació de tractament o diferents formes de fer tractaments que requereixen que els metges parlin entre ells i que es decideixi el millor tractament de cara a que beneficiï al màxim el pacient.